Senyor Armstrong, està content amb la multa que ha rebut l'empresa de Power Balance? Oh, i tant que sí, estic molt satisfet amb la multa. Això de les Power Balance, unes polseres per esportistes, que al final han sigut una estafa. Era la meva idea i m'han copiat. No hi ha dret. La Junta d'Andalucía ha condemnat l'empresa Power Balance a pagar 15.000 euros de multa per dir que les seves polseres tenien propietats curatives, a més d'altres suposades qualitats. La sanció és la primera d'aquestes característiques a l'estat espanyol i arriba després que una associació de consumidors hagi denunciat la companyia nord-americana al·legant que fa com qualsevol política en campanya electoral, publicitat enganyosa. Apoyaré la reforma del Estatuto de Cataluña que apruebe el Parlamento de Cataluña. Les Power Balance van sortir a la venda a finals del 2009 i en només un any se n'han venut més de 300.000 a Espanya, i això que cadascuna val uns 40 euros. Però per què les compra la gent? Els seus creadors asseguren que proporcionen més flexibilitat. Per exemple, Barack Obama ha obligat a portar aquestes polseres als funcionaris de la presó de Guantánamo perquè siguin més flexibles. I es nota, ara només urinen sobre els presos els caps de setmana. El segon benefici que porta la Power Balance és l'increment de l'equilibri. De fet, hi ha rumors que apunten que Fidel Castro i George Bush la demanaran als Reis Mags. És evident que tots dos la necessiten, un per l'equilibri físic i l'altre pel mental. Aguantar la força física i descansar millor són les altres dues qualitats de la polsera. És per això que Chuck Norris i Carla Reixac s'han afanyat a comprar-ne una. Chuck Norris per descansar millor. I Carla Reixac per tenir més força. Suposem, vaja. Però tot això és cert? O només una presa de pèl? Podria ser, per què no? Ah, per dolor i per tot, una comèdia. No ho sé, però bueno, què? No he comprat mai perquè no tinc diner, però he sentit. Hi ha un company meu que l'esporta diu que li va tan bé. Ah, milió encara, no? Que creia que això funciona. Diu que el regula, la pressió, ja que sé que hi ha moltes propietats. Jo no m'ho crec. Diuen que plata i or tenen qualitats aquestes. I sobretot, diguéssim, perquè no vagis una miqueta de tort. Jo no creo que tenga ninguna propiedad. Pot ser algun material també és així? Que no, que mentira. Antisèptics i tot això. Té una venda, té un negoci i ja està. Ah, no sé, no hi provat mai. Per saber i donar l'opinió s'ha d'haver provat. Jo no la compraria. Posa tu que aniràs la mar de bé, no tindràs dolor. Deu ser el cap mateix que diu que amb aquesta pulsera potser trobes millor. Sobretot això enganya la gent gran. Pues sí, d'estafadors hi ha molt al món. Empezando por el gobierno. Això sí que ho havien dit. No son las cosas pulseras, que es con todo. Yo para mí que volveremos a la guerra, ya veo. Las pulseras, pues si son engañosas, que castiguen al que las ha preparado. Que ho ha fet ja diu, sí, sí, això és una estafa, m'han pres 200 euros. La publicitat sempre és enganyosa. I tant, i tant, i tant. Tot això és estafa. Jo no he estafat res. Bueno, sí, jo crec que sí. De moment no. Tot això són calés que t'estan traient. Milió, encara milió. Has pagat i funciona, milió encara, no? Si hi ha molta gent que veu les Power Balance com una estafa, com pot ser que se n'hagin venut tantes a tot el món? Els experts que han analitzat l'èxit d'aquestes polseres hi veuen dos factors clau. El primer, l'ús d'un llenguatge pseudocientífic que disfressa bajanades en paraules cultes, com si anomenéssim distribuïdor intern de recursos humans a un tris ascensorista. El segon factor és la difusió d'aquest missatge. Una manera primitiva i efectiva és el boca-orella, el que dèiem, molt primitiva. Si això li afegim que també hi ha personatges mediàtics que la porten, l'efecte publicitari es multiplica. Fernando Alonso i Guti són dues de les icones esportives que en tenen una. L'exemple més clar que les Power Balance potser et fan més fort i més flexible, però mai un millor conductor. El bo de Farruquito, que també en porta una, corrobora aquesta afirmació. Yo hago hincapié en lo que ha dicho. Tan fàcil és fer creure a la gent que un objecte té propietats curatives? Per què els humans i en Paquirrin creuen en coses que no estan demostrades científicament? És per necessitat? O potser per l'efecte placebo? Perquè jo crec que necessiten creure en alguna cosa. Penso que no. Nada, re, lo que diga el metge y ya está. Queremos creer, a lo mejor, que algo funciona. Como animales. Això és la veritat. Les persones, per anar bé, tenen que creure en una cosa o l'altra. Una comèdia, empezando por el govern y terminando por la iglesia. Jo crec en Déu. No ho senti mai. No, ni idea, no tinc. Hombre, nos está engañando a todos. Sí. Els meus principis no van cap aquí.
Jo no ho veig bé clar. I mentiré. No, gràcies a Déu no sóc. No sóc d'aquesta classe. Jo penso així. Gràcies a Déu no hi toco ferro. No, la gent no és tonta. Així com un animal toca una pedra i no vol anar a la tombedat, les persones sí. Hi ha persones que només entren doncs amb un psicòleg i surten la mar de bé només en mitja hora i després al cap de l'endemà i tornen a estar igual. Sé de gent que s'ha gastat 200 euros i 300 euros i li han dit que és ruc. No ho sabia res d'això. No deixa'm-me de callar. Això és una enganyifa. Home, sí, el mateix ha de ser el que és veritat i el que és mentira. Si funciona bé, si no funciona, què has de fer? Nada, fora. Un CD d'en Rick and Out, roba interior de color carn, una adolescent tailandesa, són productes que gairebé tothom critica, però que alguna vegada tots hem comprat. Les Power Balance són l'últim objecte que ha entrat a formar part d'aquesta llista selecta. Perquè qui és més culpable, el que enganya o el que es deixa enganyar? Bé, sí, el més culpable és el que es compra un CD d'en Rick and Out. Sempre en un lugar. Sé que las ventanas se pueden abrir. Jo vaig venir a viure a Espanya perquè pensava que aquí el món de l'esport era més net, però aquí tots tenen les mans brutes, sobretot els ginecòlegs. Caram, ja s'ho veu aquí a refereixer. Canviar l'aire depèn de tu, t'ajudarà, vale la pena. Això és una gatifa. Jo per mi que volverem a fer guerra, ja veu. Sentirà.